apartat, la multiplicació i divisió d'enters, de fraccions. Amb nombres enters s'entén, eh? Si suposem que tenim això, i us en recordeu com anava la multiplicació de fraccions, que fèiem 2 per 4, 8, 3 per 5, 15. No hi ha signe positiu, no hi ha signe positiu, no hi ha signe positiu. Més per més, més. Més per menys, menys. I ara, si volguéssim deixar només un signe, negatiu i positiu, negatiu segons la taula aquella de, que tornem a repetir aquí una altra vegada, que ja la deveu saber de memòria. Vale? Molt bé. Es pot complicar més això? Home, no gaire més, però sí que podríem fer-ne un de complicar-lo més. Podríem fer aquest. Aquest el posem de dividir, que no l'he explicat abans. Anem a veure. Què hem de fer quan tenim tantes operacions? Sempre primer els parèntesis on hi ha. Multiplicacions i divisions. Anem a multiplicar 2 per 4, 8, més per menys, menys, més per menys, menys. 3 per 5, 15, més per més, més. Aquí dalt, com es fa la divisió? Aquestes 6 multipliquen en creu. Per tant, 6 per 4, menys 6 per 4, menys 6 per 4, menys 24. I a sota, 5 per menys 3, menys 15. Següent cosa, menys per més, negatiu. Menys per menys, positiu. S'ha de fer un mínim com un múltiple, no cal en aquest cas, ja són iguals. Ens estalviem feina, si no, hauríem d'haver fet el mínim com un múltiple, si no són iguals. I ara, finalment, com que són de diferent signe, el que s'ha de fer és restar i queda el signe del més gran, és a dir, 24 menys 8 dona 16, el més gran és el positiu, més 16 i dividit de 15. Reflexió ràpida, multiplico. Divideixo és multiplicar en creu. Més per menys, menys, més per més, més, menys per menys, ai, menys per més, perdoneu, menys, més per menys, menys i menys i menys, més. Mateix denominador, sumem ja. Com? Són de diferent signe, guanya el més gran. Va, vinga, que això està xupat.